L'Escola de Cuina Terra d'Escudella té tots els ingredients necessaris per la millor formació dels seus alumnes. Portem més de 20 anys ensenyant en un ambient proper, amb un seguiment individualitzat de cada estudiant. Apostem per la màxima qualitat en les nostres receptes, que podeu tastar en les nostres instal·lacions. Escola de Cuina Terra d'Escudella. La millor formació està en la qualitat.